Ho dèiem en començar. Red Elèctrica Espanyola preveu fer passar el tram transfronterer de la Mata a través d'un túnel paral·lel al TGV. La proposta ja s'ha presentat al Ministeri de Medi Ambient, que juntament amb la Conselleria hauria de definir el traçat definitiu. La resta d'aquest traçat, que va soterrat fins a Santa Llogaia, es farà mitjançant una rasa que seguirà els traçats del TGV i també de l'autopista AP7. El traçat transfronterer de la Mata ja està més definit. Ja se sabia que el tram de la línia de molt alta tensió que passa per la frontera seria soterrat, però ara Red Elèctrica ha presentat la seva proposta i opta per fer-la passar des de la Jonquera fins a territori francès per un túnel paral·lel al túnel del TGV. Fins a arribar a la Jonquera, però, Red Elèctrica proposa fer una rasa d'uns 12 metres d'ample i entre 1 i 2 metres de fondària, que aniria paral·lel al traçat del TGV entre Santa Llogaia d'Àlguema i Llers, i llavors enllaçaria paral·lel a l'autopista fins a acabar d'arribar a la Jonquera. I aquesta és una franja en la qual no s'hi pot construir ni plantar, i per tant ha de ser una zona que ha de ser fàcilment accessible, perquè ha de poder ser periòdicament inspeccionable. Amb tot, però, Lluís Pinós, delegat de Red Elèctrica a Catalunya, ha volgut deixar clar que soterrar aquesta línia té un fort impacte al terreny on s'instal·la, ja que ha de ser una rasa accessible i on no s'hi pot actuar al damunt. A veure, s'hi ha de poder accedir, s'ha de poder inspeccionar. S'ha de saber que allà sota hi ha una línia, que ningú agafi una excavadora i es comenci. Perquè si tan amagat queda, algú en algun moment determinat s'hi pot posar a treballar amb una excavadora. Pinós ha remarcat que en aquesta fase del procés s'ha prioritzat sobretot l'impacte mediambiental abans que l'import econòmic. Per aquest motiu s'ha optat per seguir els traçats del TAP i l'AP7, tal com ja havia recomanat el mediador europeu per la interconnexió, Mario Monti. La proposta ja s'ha presentat als alcaldes afectats i ara es troba en mans del Ministeri de Medi Ambient i, juntament amb la Conselleria, hauran de definir el traçat definitiu i s'han fixat el 31 de desembre del 2010 per tenir el projecte enllestit.